Hola, com estàs? Soc Sònia Bravo i avui et porto aquesta meditació guiada per cultivar la felicitat. Troba un lloc tranquil on puguis fer aquesta meditació, assegut, asseguda. Col·loca la teva postura més còmoda. Agafa tot el que necessitis. I si estàs tombat, deixa anar tot el pes a la terra. Els braços els col·locaràs al costat del cos i els palmells de les mans miren cap a dalt. Si estàs assegut o asseguda, amb els peus, amb la teva base, connectaràs amb la terra i amb l'esquena ferma però flexible, com una canya de bambú. Amb la coroneta connectaràs amb l'eteri. Relaxaràs l'espatlla, els braços, les mans. Si vols col·locar mudra, pots fer el que tu vulguis, el que tu sentis. La llengua la col·locaràs al paladar superior, darrere dels dents superiors. La mirada la posaràs a l'entrecella. I et demano en aquest moment que també posis un petit somriure als teus llavis. Inhala i exhala conscientment. Inhala i exhala per el nas. Observa com entra l'aire, per on passa en cada inhalació i observa per on passa i com surt l'aire en cada exhalació. Inhala i exhala sense canviar res i observa com et sents en aquest moment present. En aquest lloc, en aquesta sala on estàs, l'espai que ocupa el teu cos, i torna a la teva respiració conscient. Omple't d'oxigen, de vida en cada inhalació i en cada exhalació soltaràs tot allò que no pertany a aquest moment present. I ara, en aquest moment, et demano que diguis en veu alta o interiorment aquesta frase. Estic aquí. Estic preparat per connectar amb la felicitat dins meu. Estic aquí. Estic preparat per connectar amb la felicitat dins meu. Estic aquí. Estic preparat per connectar amb la felicitat dins meu. Molt bé. Recorda que la felicitat comença amb la connexió plena amb el moment present. Continua amb aquesta altra frase. En aquest moment tot està bé. Soc aquí i estic en pau.
En aquest moment tot està bé. Soc aquí i estic en pau. En aquest moment tot està bé. Soc aquí i estic en pau. Ara et demano que portis la teva atenció al concepte de la felicitat. On busco habitualment la felicitat? Aquesta felicitat és duradora o temporal? La felicitat no depèn de les coses externes, sinó del teu estat mental. La felicitat variable és un estat de pau i llibertat interior. Reconeix que la felicitat ja és dins teu, només cal desfer-te de les distraccions i els apegaments que l'amaguen. Ara, en aquest moment, diràs amb veu alta o mentalment aquesta altra frase. La felicitat no està fora, sinó dins meu. És una pau que no depèn de les circumstàncies. La felicitat no està fora, sinó dins meu. La felicitat és una pau que no depèn de les circumstàncies. La felicitat no està fora, sinó dins meu. La felicitat és una pau que no depèn de les circumstàncies. Molt bé. Ara imagina una llum càlida i brillant al centre del teu pit, simbolitzant la teva pau i felicitat interior. Aquesta llum és suau però constant, sempre present dins teu. En cada inhalació sent com aquesta llum s'expandeix, omplint tot el teu cos. I en cada exhalació deixa anar tota la tensió, preocupació o pensament que t'allunyi d'aquesta pau. I et demano que diguis en veu alta aquestes frases. Aquesta llum és la meva naturalesa. Soc pau, soc felicitat. Aquesta llum és la meva naturalesa. Soc pau, soc felicitat. Aquesta llum és la meva naturalesa. Soc pau, soc felicitat.
Molt bé. Ara et demano que imaginis com aquesta llum dins teu comença a irradiar cap a fora, com si fossin els rajos de sol. Envia aquesta llum als teus éssers estimats, desitjant-los felicitat i pau. A poc, segueix estenent aquesta llum a totes les persones, fins i tot aquelles amb qui tens dificultats, i desitjar-vos i desitja'ls benestar. Finalment, envia aquesta llum a tots els éssers vius. I pots dir interiorment o en veu alta que tots els éssers vius siguin feliços, que tots els éssers estiguin en pau, que tots els éssers siguin feliços, que tots els éssers estiguin en pau. Que tots els éssers siguin feliços. Que tots els éssers estiguin en pau. Molt bé. Ara, en aquest moment, et demano que portis la teva atenció a la teva respiració, a aquest moment present, al lloc en el que estàs, al teu cos, a aquesta sala. Observa com et sents, si estàs en calma, potser no, si sents lleugeresa dins teu, o potser no. No passa res, només sent i observa. Com es mou l'oxigen dins teu, la vida, en cada inhalació i en cada exhalació. Com es mou el teu cos, en cada inhalació i en cada exhalació. La felicitat està dins teu i sempre és accessible. La felicitat és dins teu i sempre és accessible. I amb gratitud i amor per aquest moment viscut, donem les gràcies amb amor, per aquest moment, per haver sentit aquesta felicitat, aquesta llum que hi ha dins teu.
i amb un somriure als llavis, a poc podràs anar sortint d'aquesta meditació, anar movent el teu cos, lentament present en aquest moment. Anaràs movent els ditets de les mans, dels peus, el teu cos, sentint aquesta felicitat dins teu. I quan sentis que estàs preparat, preparada, podràs obrir els teus ulls. Aquesta meditació t'ajudarà a connectar amb la felicitat interior i a cultivar un estat de pau i llibertat que no depèn de les circumstàncies externes. Aquesta meditació la pots fer regularment per descobrir com la felicitat pot convertir-se en un estat natural del ser. Gràcies. Namaste.